Així és com sona una de les Harley Davidson més exclusives que es veuran el proper cap de setmana al Barcelona Harley Days. Commemora el 110è aniversari de la marca i n'existeixen molt pocs exemplars. Per a l'Emili, el seu propietari, va ser amor a primera vista. S'han fet a nivell mundial 3.750 unitats i aquesta és la número 157. I en principi, a hores d'ara, que jo sàpiga, és l'única que hi ha a Barcelona i no sé si arreu del país n'hi ha alguna altra més. Per mi té d'especial és que és meva i que té molta feina al damunt encara. De fet, per als propietaris d'una Harley és essencial personalitzar-la fins que sigui única. Normalment es sol començar per escapes, manillars, amortiguadors baixos, la moto es fa més baixa, queda més estilitzada i per tant queda més maca. En tema pintura, un cop canvia la pintura ja la moto ja no té res a veure. Clar, queda única, queda personalitzada completament per la persona. L'Elisabet va decidir arran dels Harley Days de l'any passat que havia de comprar-se'n una. Ara és una de les impulsores de les Ladies of Harley, que volen animar les dones a no conformar-se amb anar de paquet. Dones que potser no es comprarien una moto perquè no saben, es pensa que tots són homes i tot és un món molt masculí, però no. Sí que hi ha moltes dones que sí que condueixen. I les Ladies el que volem impulsar és que les dones no tinguin por. O sigui, són motos que es poden portar perfectament i que pots ser una dona conductora sense cap problema. Tots ells formen part del voluntariat dels Barcelona Harley Days, tres dies en què l'esperit motard s'apoderarà de l'Avinguda Maria Cristina, amb rutes, exhibicions, concerts i la mítica desfilada de banderes, un esdeveniment autènticament Harley. La filosofia Harley està impregnada molt a Barcelona, la llibertat, l'esperit de lluita, el saber estar amb els amics. I jo crec que això la ciutat té que disfrutar-ho, té que tindre-ho, té que viure-ho. Per això l'idea és que tothom vingui al Harley Days, que disfruti. Intentem que tots els que vinguin de fora de Barcelona se sentin com a casa. La idea jo crec que té que ser aquesta. Som una gran família que estem esperant a la gent que ve de fora i la rebrem amb els braços oberts, que s'ho passin bé a Barcelona. I és que tots ells coincideixen a assegurar que ser propietari d'una Harley és molt més que una altra manera de moure's. Jo em quedo amb les relacions humanes. A mi em va canviar la vida, no només per la màquina, sinó per les persones. És una moto que ets tot un. Quan estàs amb aquesta moto, tu i la moto és un grup tot un. I aleshores és una... Conduir això és el millor que hi ha. Aquells que vulguin sentir les seves mateixes emocions durant els Harley Days Barcelona tindran l'oportunitat de fer-les rugir.